Si hi ha un lloc al món on has d'anar algun cop a la vida és Venècia, la ciutat que s'enfonsa. Es troba a només 1 metre del nivell del mar i gran part dels seus carrers són canals d'aigua salada que converteixen la ciutat en única arreu del món. El canal principal és el Canal Grande o Canalazzo, que creua la ciutat amb els més de 3,5 quilòmetres de longitud, serpentejant-la de nord a sud. El seu punt més ample arriba als 70 metres i no s'estreny per sota dels 30. Té una profunditat mitjana de 5 metres. El seu pont més famós i reconegut arreu del món és l'impressionant Rialto, el més antic dels 4 ponts que creuen el canal. Inicialment era de fusta i l'actual, de pedra, està format per un únic arc dissenyat per Antonio da Ponte i construït entre el 1588 i 1591. A sobre del pont trobareu una desena de petites botiguetes de souvenirs, rellotgeries o joieries. Just al costat del pont hi ha el mercat de Rialto, presidit per l'antic rellotge de l'església de San Giacomo di Rialto. El mercat, des del 1250, va representar de suma importància per l'economia de Venècia, ja que proporcionava productes de tota mena als venecians. Intercanvis i negocis van fer que a poc la ciutat anés prenent importància i s'anés desenvolupant. Des de Rialto us recomanem agafar un vaporetto i recórrer el Gran Canal fins a desembocar a la llacuna de Venècia. Observareu el dia a dia dels habitants de la ciutat i com és la seva mobilitat. Fins i tot les ambulàncies són llanxes. Abans d'arribar al final del trajecte passareu pel Ponte de l'Acadèmia. Originalment hi havia un pont de ferro que havia de ser substituït per un de pedra, però mai es va arribar a construir. El 1933 es va inaugurar l'actual amb una finalitat temporal fins a dia d'avui. Les vistes que ofereix són espectaculars. La Basílica de Santa Maria de la Salute és un dels edificis més grans de Venècia. D'estil barroc, es va construir com una ofrena dels ciutadans per posar fi a la pesta negra que va fer minvar dràsticament la població de la ciutat, d'aquí que es digui la Salut. Es va iniciar a construir el 1687 i es van trigar 56 anys en acabar-la. La gràcia que té Venècia és deixar-te perdre pels seus carrers, que són un estret laberint de pedra des d'on de cop i volta et trobes en un espai immens. És la plaça de San Marco, amb 175 metres de llarg per 82 d'ample. L'única plaça d'aquestes mides, almenys a Europa, on no s'hi pugui escoltar cap cotxe, ja que a tota la ciutat no hi poden accedir. A la plaça hi ha l'edifici més alt i més conegut per tothom que ve a Venècia, el Campanile, de quasi 100 metres d'alçada. Un altre és la Basílica de Sant Marc, la més important de la ciutat. El seu exterior és impressionant perquè barreja estils de diverses èpoques i arquitectes, des del 1063 al 1617. Contemplareu nombrosos murals, escultures i formes impressionants. Al costat hi ha, a la Torre de l'Orologio, el rellotge astronòmic, una veritable obra d'enginyeria del segle XV. I a l'altra banda, el Palazzo Ducale, de pedra calcària blanca, que representa el símbol de glòria i poder de Venècia. Segons el que ens diu la llei de la gravetat, allò més pesat ha de suportar allò més lleuger, doncs en aquest cas és al revés. L'edifici se sustenta sobre una planta d'arcs esvelts, un primer pis de petits arcs i acaba amb una de les plantes superiors molt més tancada i robusta. Darrere veureu el Pont dels Sospirs, que connecta les sales d'interrogatori i el Tribunal del Palau amb la presó nova. Diu la llegenda que el nom ve degut al sospirar dels condemnats que veien Venècia per últim cop abans de ser empresonats a les seves cel·les. Una altra llegenda diu que qui passi per sota del pont fent-se un petó quedarà enamorat per sempre més de la seva parella. Això sí, l'única forma de fer-ho és contractant un passeig amb gòndola. La característica principal de San Marco és que durant una estona cada dia queda inundada d'aigua quan puja la marea o aqua alta. De fet, moltes parts de la ciutat queden negades d'aigua que dificulten i molt la mobilitat en una ciutat que a poc anirà submergint-se més i més a dins del mar.
Murano és una petita ciutat molt propera a Venècia, de només 5.000 habitants, coneguda arreu del món pel seu vidre. La delicadesa i la qualitat de les seves obres de vidre fan que s'exporti per arreu del món. It's been almost 2 years of quiet grief and hidden tears since the girl with the restless eyes went and broke my heart. And nothing much has changed. Sometimes I feel myself again, but mostly I try not to think and bide my time. Trembling stars above the land, won't you tell me where I am? Hate to admit it, but it seems I've lost my way. Now I'm starving for some love, but no one seems to stir me up, and I can think of nothing else I care much for. Murano, com Murano, és coneguda per les seves casetes de colors cridaners que fan que els seus carrers sempre siguin alegres. De fet, els habitants estan obligats a pintar la seva casa del color del que no sigui la casa del costat i així garantir aquesta imatge tan peculiar. Però la realitat és que, si es pintaven d'aquests colors, era perquè així els mariners podien arribar bé a casa seva els dies de boira baixa. There must be someone somewhere waiting just for me. And when I see her, I well know that everything that went before was only a trial, an introduction, a bad dream. Trembling stars again up high, won't you wish me now good luck? Hate to admit it, but it's time to leave her behind. Trembling stars again up high, won't you wish me now good luck? Hate to admit it, but it's time to leave her behind.